El cor veus dels Amics de la Unió fa els últims assajos aquests dies abans d'iniciar la gira d'estiu. El cor granollerí viatjarà primer fins a Torroella de Montgrí per participar el 15 de juliol al Fringe Festival, que aquest any torna després de la pausa de l'any passat. Després viatjarà cap al nord de l'estat espanyol, on oferirà diversos concerts. Hem pogut construir una petita gira de concerts pel nord de l'estat espanyol. Estarem a Medina del Pomar, al costat de Burgos, i llavors farem Palència i farem també Pamplona i Puente la Reina. Quatre concerts durant una setmana que ens portaran, doncs, això, a compartir una mica el nostre projecte, la nostra música. També el Cor Jove sortirà de Granollers aquest estiu. En concret, anirà fins a Torrevieja, al Festival Internacional d'Havaneres. Recentment, el Cor Veus i el Cor Jove dels Amics de la Unió han estat reconeguts en el marc d'un altre festival, el World Peace Choral Festival. Degut a la pandèmia, l'edició d'enguany s'ha celebrat en línia. Aquest és un festival, doncs, que es feia a Viena, amb realment un jurat internacional molt important i moltíssims cors d'arreu presentats, i aquí, doncs, hem estat premiats, però també estem en un festival de música religiosa del Brasil. A la tardor participarem en una a Colòmbia. Tot això és d'una forma virtual, no presencial, i la veritat és que a nivell de vivència pot suposar que és presentar un vídeo i ja, però sempre ens ajuda una mica, doncs, estar en contacte amb aquestes persones que organitzen aquests festivals i, bueno, ajudar a mostrar una mica la feina que fem, que en realitat és el motiu pel que treballem, no? Serà un estiu diferent, amb concerts més a prop de casa, però amb les mateixes ganes de seguir mostrant més enllà de Granollers el talent reconegut d'aquestes formacions.